Ves prenent consciència de la teva respiració i de les seves sensacions. Tingues en compte que el ioga és un vehicle perquè tu et serveixis d'ell. I per tant, requereix que ell estigui al teu servei, no tu al servei d'ell. La postura és un procés perquè et porti a la integració, a la comoditat i estabilitat, no perquè et castigui durament, per ser conscient de les teves limitacions i acceptar-les, i així poder gaudir del teu cos. Ves allargant els braços i arrelant les mans. Inspira i a l'expiració vas pujant al cap, la caixa toràcica. Caixa toràcica, cap. Ves-te movent en aquestes dues formes. Cap, caixa toràcica, cap. Mira de mantenir les mans ben actives, ben obertes, ben separades. Quan més separat està el dit gros del dit petit, més arrelades estan les parts carnoses de la mà. I la propera vegada que pugis el cap i la caixa toràcica, ves-te expandint fins a dins la postura de gat. I un cop situat a la postura de gat, ves-te movent en aquestes dues formes. Hasta Balasana, Satangasana, Satangasana, Hasta Balasana. Mans ben actives, aplicant les espirals. Cap, caixa toràcica, gat. I cap enrere, Hasta Balasana, permetent que el teu cos vagi despertant el moviment amb suavitat, amb calma. La propera vegada que arribis de nou a la postura de gat, inspires i a l'expiració Purvastasana. Purvastasana, Satangasana, Satangasana, Purvastasana. Així, si poses un peine, no et treballarà malament l'esquena. Si no agafa rampa, Si agafa rampa, no passa res. Purvastasana, Satangasana, Satangasana, Purvastasana. I la propera vegada que vinguis de nou a la postura de gat, ves introduint els dits cap endintre dels peus, situa'ls en contacte amb l'estoreta i mantenir-los alts els talons és venint a Adho Mukha Svanasana. Situat a Adho Mukha Svanasana, inspira i a l'expiració vine cap al gat que s'estira. I ves-te movent en aquestes dues formes, en aquest procés d'aprenentatge dinàmic,
a nivell de connexió neuromuscular. Talons ben alts, els genolls els deixes fluixos, que ells es flexionin el que es calgui, buscant aquest procés de comprensió que et deia abans del ioga, que el ioga sigui una eina que estigui a la teva disposició, al teu servei, no que tu estiguis al servei d'una postura. Seria absurd. I la propera vegada que vinguis d'Adho Mukha Svanasa cap al gat que s'estira, inspires i a l'expiració genolls a terra, Purvastasana, Satangasana, Hastavalasana, cap caixa toràcica gat, Purvastasana. Situada a Purvastasana, inspires i en l'expiració vas pujant el cap, la caixa toràcica, per situar el braç esquerre, colze a sota de l'espatlla i aquí creuant per davant del teu nucli. Inspires i a l'expiració flexiones la cama dreta i que agafes l'empeine. I començarem a treballar aquest asana fantàstic on el procés és d'anurasana, és una variant molt senzilleta. Inspires i a l'expiració, mentre vas pressionant perquè el taló s'acosti, tu gires lleugerament el nucli, inspires, a l'expiració tornes, inspires, a l'expiració vas girant i portes, i així vas movent en aquestes formes. Tornes a deixar el ventre davant, inspires, a l'expiració pressiones, aixeca, deixa el colze que t'impulsi. I així et vas movent en aquestes dues formes. Allargant amb suavitat els quàdriceps, tothom té el seu procés. No, has de girar molt poquet, la cadera no, pràcticament. Bueno. Quan menys s'aixeca, vale, jo estic aquí, vale? Quan menys s'aixeca, que gira el tronc, menys s'aixeca la cadera, més giri, més... Això més amunt, ben actiu, ben amunt. No hi arribes, no passa res. A veure, espera, posa ben alta aquí davant. Va, a veure... No forço, no. No arribes? Sí, veus com sí que arribes. No, forçar no forçaré mai. Has de pujar el tronc. Porta el braç a davant. Aquest braç aquí davant del tronc. Aquí, mira com estan ells. Així. I quan ja hagis allargat bé tota l'estructura, inspires i a l'expiració afluixes i deixes la cama a baix de nou. Purvastasana. I simplement, un cop situats a Purvastasana, canviem. És l'altra mà, la que ve a donar suport, ara és l'esquerra, la que ve aquí darrere, inspires, la mirada mantenir-la endavant, de moment, mira de mantenir-la endavant, la cadera apoyada i ara vas apretant i aquí sí que generes un gir. Tothom té la seva flexibilitat i tothom ha de jugar amb la forma. Des de la integració. La veus, aquesta hi arribes, que sí? És un vehicle que et genera integració. Suaument, la mà ben activa de davant també, l'espatlla ben activa. Quan vinguis cap endavant, deixa que l'espatlla vingui, retorni. Ara, torni. I ara és quan tu pressiones per portar el genoll cap al gluti, com el perill no ve, que bandera no ve, així aquests quàdriceps, no ve, I vas sentint aquest procés dinàmic de l'asana tranquil·lament, vas venint endavant, enrere, endavant.
I quan hagis sentit aquest procés neuromuscular, inspires a l'expiració, baixes de nou a Purvastasana. I un cop has baixat a Purvastasana, com que t'has divertit tant i has vist que s'allarguen una mica els teus quàdriceps, doncs inspires i a l'expiració vas aixecant el cap, la caixa toràcica, vas també flexionant les cames i tens d'agafar els peus. No només el cap i la caixa toràcica, eh? De la pelvis no hem dit res encara. I t'agafes els peus per vindre a l'Anurasana. Però mireu, avui farem un d'Anurasana una mica especial, avui, En vez de l'objectiu és aixecar molt el cap el mirarem de mantenir bastant baix i quan tu tiris amb les cames cap amunt, sí que puja el cap i la caixa toràcica, però no miris d'elevar el cap, sinó que mira d'aixecar les cames. Mira que les cames s'aixequin, mantenint el cap baix. Potser serà poca cosa, però mira que les cames s'aixequin. Portant la mirada a terra. Quan més mirada tinguis a terra, més possibilitats tens que s'aixequin una mica les coixetes. Inspira de l'expiració a baix i et vas movent en aquestes dues formes. Provocant així un allargament més extens de lo que és l'estructura de quàdriceps. La mirada baixa. Això sí, sempre amb un somriure, eh? El ioga és per donar-te felicitat. Molt guai, Belén, molt guai. No per donar-te dolor ni tensió, no. Sempre és donar-te felicitat. I quan tornis a pujar amunt amb la mirada a terra, queda't uns instants deixant que es vagin allargant els teus quàdriceps tranquil·lament, mantenint l'alineació. Inspires a l'expiració a baix, les mans aquí al costat, a Purvastasana. Inspires a l'expiració, cap, caixa toràcica, gat. Dins endintre. Adho Mukha Svanasana. Els genolls fluixos per mantenir la integració, les mans ben actives, ben endavant. Inspires i a l'expiració vas portant les espatlles endavant. I un cop tens les espatlles endavant, el gat que s'estira, inspires i a l'expiració flexiones i saltes per vindre a Uttanasana. Mantenint la flexió dels genolls que tu necessitis, inspires i a l'expiració vas pujant el cap, la caixa toràcica per posar el tronc paral·lel a terra. I et vas movent en aquestes dues formes. Connecta amb les espirals dels teus peus, de la bola del dit gros, de la bola del dit petit, espiral externa, taló en rotació. I permet que es vagi generant la forma. I la propera vegada que pugis el cap i la caixa toràcica i situïs el tronc paral·lel a terra, inspires i a l'expiració mira portar els talons de les mans damunt de la ròtula. Inspires i a l'expiració postura terrible, amb forta activació pèlvica i treballant l'espiral de les mans. Inspires i a l'expiració Tadasana. Ja estem a Tadasana, amb tota l'expansió de la nostra caixa toràcica. Això és lo rellevant, amb bloqueig dels colzes, si és possible, amb les mans inactives, en aquest Tadasana extraordinari, sentint les espirals dels teus peus. Inspires a l'expiració, vas venint a portar els braços en creu. Inspires a l'expiració, Namaskar Tadasana. Inspires a l'expiració, vens cap a les teves costelles, el pes ve a boles dels peus i la mà dreta va venint cap enrere. Deixant que flueixi el moviment, amb la pelvis alineada, sense gir. Tot el gir de la columna s'inicia en el sacre.
L'impuls és des dels peus que van jugant aquest procés pendular de les boles als talons, dels talons a les boles, de l'estructura neutral a l'estructura de boles. I aquí anem, aquí anem, pim-pam, pim-pam, pim-pam. I endavant, amb un somriure, Ja la concentració no està renyida amb el somriure. El somriure sempre és un procés de relax, de benestar, que implica millor asana, sempre millor asana. Ja si estem molt serios se'ns posa tensa tota la cara. Ja. I quan hagis fet la dreta i l'esquerra i et tornis a situar aquí en el centre, anar a Skartadasana. Inspires i a l'expiració vas baixant amb les dues mans cap a baix, les mans contra la cadera, ben enrere, ja situes bé el cap a puesto, expirant, ben de situar les mans damunt de les espatlles, inspir les mans que s'ajunten, expirant, tornes a venir a baix, inspirant les mans contra la cadera, el pes ve a boles, les espirar, el cap situat a puesto, expirant amunt, inspira juntes les mans, expirant, vas baixant cap a les caderes. I així et vas movent en aquestes formes, profundament connectada amb les teves sensacions, sentint la forma, gaudint la forma, trobant la felicitat que cada forma et va generant. Fins que la propera vegada, quan baixis, et situes de nou a Tadasana. I un cop estem a Tadasana, anem a treballar una forma que a mi m'encanta. Jo tenia les espatlles molt bloquejades, Bueno, no és que encara sigui per fer volar colons, però hem millorat molt. Caminàvem els braços enrere per obrir les espatlles, perquè a més de tancada les portava aquí a dalt de les orelles, Això sí, sense somriure. I ara m'han baixat, tot de cop un dia em van baixar. Hi ha una asana que jo feia molt també, a part d'això que diu de caminar aquí darrere, que és aquest, inspires, mantenint l'estructura postural a boles, i a l'expiració vas pujant les mans i vés de creuar-les, afluixant una mica els colzes aquí dalt, inspires i a l'expiració ara per darrere venen, això dona molta mobilitat, recol·loca i alinea tota l'espatlla, expirant, puges a dalt, inspir, a part de generar bandes, s'allarga l'abdomen, s'allarga el coll, Jalandhara banda, Uddiyana banda, inspir, expirant a baix, inspir, que bé, i així seguiu amb aquestes formes. Fins que la propera vegada que deixis els braços creuats aquí dalt, inspires, i a l'expiració al baixar vens a Tadasana. Inspires, i a l'expiració braços en creu. Namaskar Tadasana. Inspires, a l'expiració postura terrible. Uttanasana. Una cama enrere, l'altra cama enrere, et portarà en el gat que s'estira. I del gat que s'estira, i amb molta suavitat, vindràs a situar-te a la postura d'Adho Mukha.
talons ben alts. I anem a experimentar una mica amb Adho Mukha. Un cop estàs aquí en Adho Mukha, ben situat, deixa que es vagin pressionant amb les mans, deixa que es vagin flexionant els genolls, acosta l'abdomen a les teves cuixes tant com sigui possible. Inspires i a l'expiració mires d'anar estirant les cames fins que tornis a trobar integració, sempre amb l'estirada dels braços. Inspires a l'expiració, vas flexionant i vas venint cap enrere, cap enrere, cap enrere, com si volguessis portar l'abdomen a les teves cuixes. Inspires i a l'expiració vas estirant amunt de nou, estires, vas estirant per tornar a integrar la postura dalt, sempre estirant des dels braços. I així et vas movent en aquestes formes. No vens a que s'estira ja, Només tu vas afluixant, vas portant el tronc enrere, com si volguessis acostar l'abdomen a les cuixes. Així és així. Notes que aquí també s'activa tot això. I ara vas estirant les cames i tornes a pujar. Vas estirant les cames, els talons alts, mantén els talons alts i tornes a pujar. I llavors vas venir com si poguessis vindre a sentar darrere, però mantenint la pelvis. Sempre necessitem un impuls que vagi cap amunt, Ho estaves fent bé, ho estaves fent perfecte. Vull dir, no miris res, no miris a ningú perquè ho estaves fent genial. Tots aquests aspectes ens permeten treballar aquestes diferents cosetes que fem, l'altre dia aixecàvem la cama, en fi, aquestes petites cosetes que fem ens permeten tindre una comprensió extraordinària del nostre cos. Amb una asana fantàstica que és Adho Mukha Svanasana. Inspires i a l'expiració, quan tornis a pujar, ja vas portant les espatlles endavant. Genolls a terra. Purvastasana. Satangasana. Hasta Balasana. Cap, caixa toràcica, gat. I un cop estem aquí a gat, permet que la cama esquerra vingui així cap enrere i el genoll dret així una mica cap endavant. I un cop està aquí el genoll dret una mica cap endavant, inspires i a l'expiració portes així el pes més endavant i portes el pes enrere per anar desenganxant tota l'estructura de la ingla. Inspires, a l'expiració vas venint enrere. Amb molta suavitat vas venint endavant i enrere. Quan veguis que s'ha alliberat tota aquesta estructura, inspires i a l'expiració vens a portar el genoll una miqueta més endavant i la tíbia entrecreuant per vindre a situar el taló del peu dret a la ingla esquerra. A mi aquí m'agrada situar-me una mica en forma de copa, uns instants. Començar a sentir aquest estirament que es produeix aquí, en el meu gluti. I per tindre molta més comprensió de l'asana i aquesta connexió neuromuscular, ja sabeu que a mi m'agrada anar pujant i baixant. Treus aire, baixes a baix i inspires. A l'expiració tornem a vindre cap amunt. Inspires. I així vas entenent el moviment del teu cos, les necessitats del teu cos, amb aquest asana que està al nostre servei, per anar allargant certes estructures, per anar equilibrant i integrant diferents postures, diferents asanes. I quan sents bé l'allargament i l'estirament, deixa que la mà dret s'estiri, l'esquerra s'estiri i et quedes aquí, com en la mateixa postura que Hasta Balasana, sentint l'allargament i l'estirament des d'una estructura passiva.
Inspires a l'expiració, tornes a vindre, situar les mans al lloc que els correspon. Inspires a l'expiració, vas pujant, la situes en forma de copa i ara quedes aquí dalt. La mirada alta, sentint l'allargament del teu gluti i la connexió amb la teva columna. Inspires a l'expiració, vas situant les mans ben apoyades a terra, el peu endintre, t'impulses per vindre de nou aquí el gat que s'estira. Impulses a l'expiració, Adho Mukha Svanasana. El gat que s'estira. Adho Mukha Svanasana. El gat que s'estira. Chaturanga. Urdhva Mukha. Adho Mukha Svanasana. I si abans era la cama esquerra, la que quedava darrere, ara portarem el genoll aquí davant. De moment alineat tot, portem la cama dreta enrere, deixa que es vagi produint aquest joc, vine endavant, vine enrere, per estimular la teva estructura inguinal. Algú pot dir, ui, a mi la sana em tiba molt. Bueno, doncs queda't aquí movent-te, no passa res. El que requereix és integració. I quan hagis mobilitzat bé, fantàstic pel sistema limfàtic inguinal, portes ja el genoll on li correspon, deixes que s'intercali el peu per buscar ara la ingle dreta. I un cop has situat d'aquesta forma, inspires a l'expiració, deixes caure cap a baix. Inspira. Expirant cap a dalt. Si així te vas movent en aquestes dues formes. Donant aquest procés dinàmic que ens permet aquesta connexió del nostre sistema nerviós amb el nostre sistema muscular, la propera vegada que arribis a baix, allarga la mà dreta. Diu, és que no sento el contacte amb la ingle. No passa res, tu estira aquí tant com puguis. I a mesura que et vagi estirant el teu gluti mig, totes les teves estructures de psoas es vagin activant, tota l'articulació coxofemoral, les coses aniran passant sense presses. Si inspires a l'expiració, tornes a venir amb les mans enrere. I inspires a l'expiració, vens a dalt. Situes les mans a puesto, en forma de copa. Inspires a l'expiració, amb espirals, porta la mirada amunt per relacionar bé la nostra pelvis i la nostra esquena. Mans ben apoyades a terra, dits endintre. Uala, que ja estem aquí. El gat que s'estira. Adho Mukha Svanasana. Espatlles endavant.
flexió salt. Uttanasana. Cap caixa toràcica, tronc paral·lel. Inspir. Expirant, mans a ròtules. Inspir. Expirant, cap a la postura terrible. Inspir. Expirant, Tadasana. Ara que hem donat tota aquesta mobilitat pèlvica, inspires a l'expiració, portes els braços en creu, inspires a l'expiració, les mans a les caderes, i simplement pivotem per ja situar-nos en aquesta postura, amb les cames obertes, ben alineades cap endavant. És que els peus alineats cap endavant em tiba molt aquí la costa femoral, doncs deixes escapar una miqueta cap a l'exterior. Tingues en compte sempre que l'asana està al teu servei. No ets tu el seu servidor. Per tant, respecta sobretot el teu cos, buscant sempre, això sí, integració. Asana és el que permet integració. Inspires a l'expiració, braços en creu. Inspires a l'expiració amb integració, flexió, activitat lumbar, vens aquí. Inspires, expirant, braços en creu. Inspir, treu bé la caixa toràcica, pesa, vola, i vas movent en aquestes dues formes. Baixa una mica més la pelvis. Aquí. Vas treballant una mica més els quadris. No, si no se'ns atrofia. I la propera vegada que vinguis i situïs les mans aquí a la part interna de les ròtules, inspires i a l'expiració vens a portar la punteta dels dits a terra mantenint el tronc paral·lel. Aquest tronc paral·lel avui el mantindrem així, amb les cames flexionades. La mirada alta i el tronc paral·lel. Però sí que, i només pel fet d'indagar i d'experimentar, juguem a veure la capacitat que tenim d'estirar les cames. Us serà molt més fàcil si les aneu estirant, mantenint l'estructura i treballant l'espiral. Des de la bola grossa a la bola petita, espiral externa de taló amb rotació, mentre vas fent aquesta espiral, vas estirant les cames sense baixar el cap, deixant que el tronc es mantingui similar a l'estructura que tens ara. Diu, és que no puc estirar totes les cames. Doncs allà on arribi. I expirant, tornes a flexionar, inspires. Expirant, busques de nou l'estirament. Expirant, tornes a baix. I així vas experimentant amb la teva capacitat real d'estirament. Sense forçar, sense patir. Si sents que el teu nucli s'està enrodonint, no, anem bé. Si en un moment determinat dius, ui, que jo necessito més amplada, agafa-la. No hi ha cap compartiment estanc aquí. Ves jugant, ves mobilitzant amb el teu somriure, amb la teva postura. I la propera vegada que allarguis les cames i et sentis aquí en aquesta forma, queda't-hi. Simplement queda't amb la màxima longitud que dona la teva musculatura. Inspires a l'expiració, flexiones de nou. Inspires a l'expiració, mans a ròtules. Inspires a l'expiració, vas extenent les mans per portar braços en creu. Inspires a l'expiració, mans a caderes. Inspires a l'expiració, pivotant, vens cap endavant. Inspires a l'expiració, braços en creu. Inspires a l'expiració, Namaskar Tadasana.
Inspires a l'expiració, postura terrible. Inspires a l'expiració, Uttanasana. I un cop estàs situada a Uttanasana, després de vindre aquest estirament amb cames separades, amb cames obertes, inspires i a l'expiració t'agafes els talons i intentes anar allargant aquí cada vegada més sense que el nucli se separi de les cames. Sabeu que moltes vegades l'obsessió per estirar les cames comporta l'escurçament del nucli i aquí estem parlant d'un estirament global. Cada vegada que treus aire intentes allargar com un procés on el cos fa de pèndol, els isquions miren de venir cap amunt i cap endavant, el cap cap enrere per buscar aquesta confluència del sacre i del crani. Inspires a l'expiració, vens a situar les mans endavant. Inspires a l'expiració, una cama viatja enrere, l'altra cama viatja enrere, per situar-nos aquí en el gat que s'estira. Uau, això està en el gat que s'estira, Uau. Inspires i a l'expiració vens a Adho Mukha Svanasana. Estira les seves espatlles, estira bé, pressiona bé les seves mans, sent ben bé la postura. Inspires i a l'expiració tornes a venir amb les espatlles endavant i ara quan tens les espatlles endavant deixes que la mà dreta se situï aquí al centre. I un cop s'ha situat la mà dreta aquí al centre, vas deixant que el teu cos giri i vens i allargues la cama dreta per aquí davant, que és la de sota, si no m'equivoco, i la cama esquerra ve aquí buscant el sostre, allargant cap amunt. Aplica de les espirals i disfruta d'aquesta forma. Que sí? No veus com tot passa? Inspires a l'expiració, tornes a portar la cama enrere, et situes aquí a Adho Mukha Svanasana de nou. Inspires a l'expiració, les espatlles endavant. Ara és la mà esquerra la que ve cap al centre. I ara vas aixecant cap amunt mentre treus la cama cap endavant. Allargues, allargues, allargues. Porta aquí la cama. Porta-la aquí. Vinga, que tu pots. A poder més pots. Quan més la treus, més puja el tronc i més ve la mirada alta sense que pateixi el coll. Aquesta cama ben estirada. Uau, molt bé, caral, molt bé. Falta una mica de fortalesa, Per estar-hi una estoneta, Com anem? Molt bé aquí, molt bé. Molt bé, inspires a l'expiració, les mans a baix, els peus al seu puesto, les mans al seu puesto, Adho Mukha Svanasana, amb un somriure. Inspires a l'expiració, les espatlles endavant i per si ha quedat alguna irregularitat, alguna cosa d'aquelles que dius, que no sé què passa, Chaturanga, Urdhva Mukha, Adho Mukha Svanasana. Espatlles endavant, genolls a terra, Purvastasana. Satangasana. Hasta Balasana. Cap aixaturat i cagat. Ja estem situats aquí a la postura de gat. Venim a Purvastasana per anar l'obrint. Inspires amb l'expiració Satangasana. I un cop estàs de nou aquí a Satangasana, inspires i a l'expiració vens a situar el colze aquí sota les teves espatlles. Fixeu-vos aquí, el que és molt relevant és que el braç estigui alineat i ara l'altre colze aquí. El braç ha d'estar alineat. Tingueu en compte que amb el que anem a fer ara a vegades la tendència és que el braç faci així. Tampoc et preocupis,
però mira de mantindre'l el més possible aquí. I mira que mica a mica, a través de treball i tot això, es vagi mantenint paral·lel, els dos braços paral·lels. L'estoreta és una bona guia. És molt important que els colzes estiguin aquí sota les espatlles. I ara el que fem és això. És inspirar i a l'expiració vas tibant amb el cul cap amunt des de les cames, mantenint les espatlles aquí ben bé damunt. La força ve cap a dalt. És com un adomo que es va anar a serrar-ho, Diu, és l'adomo que has esgarrat. I ja estàs aquí mantenint la forma. És la muntanyeta, exacte. Com que sé a vegades que pesa una mica, no has de portar que les espatlles vinguin molt endavant. Si venen molt endavant has d'empenyar bé les espirals, si no la cosa és xunga, Portem de nou els genolls a terra. Deixa, estira't una mica aquí, estira una mica, deixa que s'estirin les espatlles, que no. Torna a venir cap endavant. Agafa aire. I com diu la Mar, tornem a la muntanyeta. Les espirals de les mans, que no se'ns en vagin. Sempre la pelvis està alta perquè porta el treball cap amunt. Molt bé, Carme, aquí. Vinga, aquestes mans ben obertes, ben actives. Ben obertes, ben actives. Mirem que no senquin, Inspira de l'expiració, genolls a terra, deixa de nou que es vagin allargant una altra vegada les seves espatlles venint enrere. Uau, simplement per relaxar una mica, per donar-nos una mica d'aire. Tornem de nou a situar-nos al puesto. Va, una tercera vegada. Mans i amunt. Molt bé, Marc, molt bé. Així, no és com té tendència. Un se'ls lleven els culs, els altres s'aixequen les mans. Costa, mantenir la postura. Aquí, Avui t'està agradant, Caral, t'està agradant això. I treball de força, Bueno, hi ha de tot, hi ha per tothom avui, Bueno, i aquí que et vas relaxant de nou, genolls a terra. Situes les mans al seu puesto. Després d'estirar-te, d'allargar-te. Tornes a situar les mans al seu puesto. Aquí, és igual, a Balassan. Anem tots. Tothom ha trobat el seu puesto, allà on l'ha trobat, això està molt bé. Cap caixa toràcic agat. Ens trobem tots aquí agats. Purvastasana. Què tal, Mercè? Però t'està agradant? Sí. Tan maca que és, la calorada que t'ha agafat, Satangasan. Dits endintre. Adho Mukha Svanasana. I ja quan estàs aquí a Adho Mukha Svanasana, inspires i a l'expiració vas portant les espatlles endavant. Inspires i a l'expiració, genoll dret, arrel la mà dreta, intercalant tíbia, esquerra, arrel l'esquerra, intercalant tíbia, ja estem aquí sentats a terra. Em sembla que ens hem deixat alguna cosa, però no ens donaria temps per tot. Déu-n'hi-do? Bueno, queden puta. A veure, que sí? Sí. És que el primer dia que provem la classe, doncs, passen aquestes coses, i tot això no ho fico jo. La veu molt plena, La veu sempre estava plena i llavors no hi ha manera d'acabar-la. L'altre dia em van dir, una noia que va vindre dos cops em va dir, no és igual que l'altre dia la Sana Niló, que com que enviat el material, doncs un dia fem una cosa i una altra. És d'octubre. Inspires i a l'expiració, vas flexionant les cames, pujant-les cap amunt, inspires i a l'expiració vas allargant i pujant el cap i allargant les cames. Dius que no se m'allarguen del tot, no passa res. I si les inclines una mica més endavant, potser s'allargaran. Inspires i a l'expiració tornes a la flexió el cap a terra. Inspires a l'expiració, mentre apliques les espirals a les mans, puges el cap i deixes que les cames s'estirin tant com et sigui possible. Inspires i a l'expiració avall i així et vas movent en aquestes dues formes, amunt i avall. Estimular la teva flexibilitat natural. Porta el cap més amunt, si no se't carregarà el coll. La barbeta, així, acostant la barbeta. Quina vibració que fa això, Fa la moto.
Aquesta vibració és la que va descobrir Alexander Lovell i ell em va generar tota una tècnica que es diu bioenergètica. Aquesta vibració et diu moltes coses i estimula l'estirament i l'equilibri estructural. Veus com n'hi ha per tothom? Aquest s'agrada, I ara fixa't, la propera vegada que vinguis cap a dalt, ben estirada i això, simplement perquè no se't carregui tant el coll, treu les mans de sota la pelvis i agafa't els genolls per darrere. Aquest agafar-te els genolls per darrere, una, estimula que puguis acostar-te una mica més i dues, generes una força que fa que el coll no caigui tant, més la barbeta cap aquí, si pot ser, i que no pesi tant el cap. I puguis estar aquí una mica més d'estoneta. Inspires a l'expiració, vas baixant a baix, els peus a terra, les mans al costat, ben estirats i ben relaxats. Fixa't bé que des d'aquesta mateixa estructura ens podríem anar tranquil·lament a l'arada. Si una persona és molt flexible, ens podríem agafar la punteta als dits, que avui no toca i no li posarem perquè ja va Sant Pato ja, però podríem fer. Però sí que després de venir d'aquesta estructura, mirarem que hem estat treballant la nostra flexibilitat natural, alguns en tenen molta, altres vibrem aquí com un tractor, I el que farem és el següent, ens assentarem, ens anem assentant, ben assentats, I un cop estem aquí assentats, doncs quan manta al final, jo em posaré una manteta, que a mi m'agraden molt les mantetes. Posaré una manteta per pujar una mica amunt. I buscant aquesta naturalitat, buscant la nostra naturalesa, el que jo faré és aquí, buscant la meva flexibilitat natural, simplement vinc i m'agafo els dits. I jo, com que m'agafo els dits i aquí estic la mar de confortable i la mar de còmode, el que faré és vindre aquí a fora de l'estoreta, que a mi em va millor perquè després els deixo relliscar i aquí se m'encalla una mica, saps? Vinc aquí, me sento damunt de l'estoreta, em situo aquí i vinc a agafar els peus. I com que vinc a agafar els peus però tinc els genolls totalment flexionats, doncs les meves aixelles venen allà on els correspon, que és aquí, a damunt de la ròtula. Tenia un professor que deia Paschimottanasana és una asana que tu no fas, sinó que ell es fa sol, es deixa fer, i tenia tota la raó. I a més ha estat totalment en concordància amb el que has dit, que el ioga està al teu servei. No, tu al servei del ioga. Per tant, tu estàs aquí, deixa que t'estiri, ja que estàs bé, estàs còmode, Veig quin Paschimottanasana més xulo, La gent la veus allà suant la gota gorda en Paschimottanasana i no arriben enlloc i es comencen a corbar. L'altre dia veia un llibre que el tio estava més corbat. Sí, ja està. I fixa't, al cap d'una estona d'estar aquí allargant i això, com que ja venim d'allargar molt les cames, deixa-les que rellisquin una miqueta. I segurament una miqueta ho has pogut acceptar bé i pots, probablement, amb una mica de pressió aquí, mantens encara les aixelles aquí connectades amb els teus genolls. I en aquest procés estàtic de comprensió, també neuromuscular, sents. I al cap d'una estoneta, a la millor, et pots permetre estirar una miqueta més i mantenir encara l'estructura en el seu lloc. Quan jo tinc la sensació que estic una mica al límit, deixo d'agafar-me per aquí dalt i vinc a agafar-me pel costat, com si estigués aquí a la part del taló, la part del taló externa del taló i la part externa, aquesta part més carnosa, allà on hi ha les espirals. I és quan estic aquí que inspiro i a l'expiració estiro encara una miqueta més, permeto que els genolls s'allunyin lleugerament de lo que és les meves aixelles i ara inspiro i a l'expiració porto com si volgués portar els colzes cap a terra i estiro aquesta miqueta més que és confortable i que noto estirament.
un somriure. Mirant de costat, colzes a terra i les aixelles als genolls. Amb els peus ben actius, com si fossin les boles que et volguessin apretar cap a l'exterior. Inspiro l'aspiració, vaig pujant cap amunt. Uala! I em relaxo tranquil·lament. Com que el procés que hem anat generant ara aquí a terra és d'estirament, seguirem potenciant aquest procés a través d'una postura que segurament us recordarà a Navasana, venim aquí, ens agafem aquí, i simplement començarem allargant una cama. Agafes la dreta, situes la mà aquí, inspires i a l'expiració, mentre deixes que es vagi allunyant el teu cos, vas estirant la cama. Inspires, mires d'estirar-la al límit. Expirant, tornes a baix. Inspires, a l'expiració, vens aquí. Inspires, expirant, vens a baix. Inspires, a l'expiració, vens estirant, buscant els teus límits, expirant a baix. I així es va fent. Aquest també t'agrada, I quan hagis trobat el teu estirament, queda-t'hi. Sense forçar. Impulsa, tiba't els dits cap enfora. No intentis allargar la cama, sinó tiba amb els dits cap enfora. Inspires i a l'expiració vas baixant aquesta cama recta a terra. Amb la qual aquesta altra ha quedat replegada també a terra. I un cop està aquesta recta a terra i aquesta replegada a terra, simplement vens i t'agafes amb l'altre braç. I un cop estàs aquí agafat amb l'altre braç, inspires i a l'expiració portes la mà esquerra darrere i deixes que des de les espirals de les teves mans es vagi obrint bé la teva espatlla. El peu de baix ben actiu. El peu que tens estirat ben actiu, que no caigui, ben alineat, ben obert. Afavoreix molt la torsió. Inspira de l'expiració, la que vens cap aquí. Flexiones ja a la dreta i ja l'agafes. I ara anem a experimentar. Amb el mòbil, amb l'esquerra. Anem a experimentar amb l'esquerra, Anem a experimentar, ens l'agafem aquí, inspires a l'expiració, l'allargues. I a la inspiració busques els teus límits. Expirant, aquí. I així es va fent. Això el mòbil és collonut perquè jo el paro sempre, sempre poso la campaneta aquella que diu que no toca, però només falta que no em diuen mai res, ningú em diu res, ja més o menys la gent que em truca i tal ja sap els horaris que tinc i tal, no? Només falta que te'l deixis un dia.
hòstia. I en el moment clau, allà la relaxació, hòstia, dius, me cago en la puta.